Bon dia, lletrafrits. Avui parlarem sobre un mite i concretament es tracta del mite d'Orfeu i d'Eurídice. Com tots sabeu, en aquest canal xerro de llengua, parlo de literatura, però dins de la literatura hi ha aquesta part de la mitologia grega i romana que ha afectat molt a la literatura occidental i que per tant és molt interessant tenir-la en compte i conèixer alguns dels seus mites principals. A més, penso que dins d'aquests mites hi trobem l'essència de l'ésser humà i, en conseqüència, si coneixem els mites, ens coneixerem molt millor a nosaltres mateixos i això és fantàstic. Així que res, primer de tot us narraré el mite, posant-vos imatges que vagin relacionant amb la història, quadres, perquè no només ha traspuat en la literatura aquest mite, sinó que també el trobem en l'art pictòric, i després analitzarem una mica la simbologia que té i quins efectes ha tingut en la literatura, i ja veureu que tot plegat és molt interessant. Fins i tot el mateix nom d'Orfeó, no? L'Orfeó tibissà, l'Orfeó català. Doncs Orfeó, etimològicament, prové del mateix personatge d'Orfeu. Després de l'aventura que Orfeu va viure amb els argonautes, es va casar amb Eurídice. Un dia Eurídice caminava per un camí juntament amb els nàiades. De cop i volta, Eurídice pateix un intent de rapte per part d'Aristeu, un pastor rival d'Orfeu. Ella escapa, però en la seva carrera trepitja inadvertidament un escurçó que li mossega un peu i li provoca la mort. Va morir a la vegada que pensava en el seu estimat. Quan el seu estimat va descobrir el cos sense vida d'Eurídice, va decidir anar a buscar la seva ànima al món dels morts. Es va atrevir per amor al que cap home mai havia gosat fer, emprendre un viatge terrible als inferns. Orfeu va anar a buscar a Caron. Ell va ser un dels barquers d'Hades, l'encarregat de guiar les ombres errants dels difunts a l'altra banda del riu, i li demanà que el portés al món dels morts. Caron es negà. Llavors, Orfeu, per aconseguir el que vol, decideix fer ús de la seva màgia i li toca una cançó amb la seva lira. Caron, embruixat, accepta portar Orfeu on ell vol. Quan Orfeu arriba a l'altre costat del riu, camina fins a arribar a les portes de l'infern que són vigilades per Cerber, gos d'Hades, un monstre de 3 caps. Llavors Orfeu, per poder passar, va recitar una cançó amb la seva lira i va aconseguir arribar als inferns. Justament a l'arribar es troba amb Persèfone, deessa dels inferns, i amb Hades, i per a ells va cantar amb la seva lira demanant que els hi tornés l'ànima de la seva estimada. Amb l'embruixament de la seva veu va aconseguir que els dos déus acceptessin aquest tracte i per tant va recuperar l'ànima de la seva estimada morta. Mai ningú va recitar un cant tan preciós als inferns. Mai un amor havia estat tan lluitat abans, i la súplica d'Orfeu va arribar fins al racó més llunyà del món dels morts. I per un instant el temps es va aturar en aquell lloc tan fosc i tan putrefacte. Persèfone i Hades accedeixen a tornar-li la vida d'Eurídice, però amb una condició. Va dir Hades: has d'anar agafat de la seva mà, posar-te davant seu i caminar pel camí que us portarà fins al món dels vius. Però a més, no podràs mirar-la als ulls. Si la mires, el joc haurà acabat i la teva estimada es quedarà atrapada al món dels morts per sempre. Orfeu, per tant, no podia mirar la seva estimada fins que no haguessin sortit del món dels morts. Així que els dos amants van agafar un millerany molt estret per sortir entre roques infernals d'aquell lloc tan terrible. Malgrat tot, quan ja eren a la sortida, Orfeu es va girar per mirar al cap de tant de temps a la seva estimada, però resulta que Eurídice encara tenia un peu al món dels morts, i per tant, Orfeu no va poder fer res i la terra es va cruspir a Eurídice un altre cop cap al fons, cap a les seves entranyes. Orfeu no es podia creure allò que els seus ulls estaven veient, i estava tan apenat que va intentar tornar entre els inferns moltíssimes vegades. Tanmateix, ja no el van deixar tornar a passar, i llavors va anar errant, plorant i cantant cançons tristes per tota la terra.
Bé, lletraferits, com heu pogut comprovar, és una història molt trista, és una història d'acomiadament, és una història en què quan penses que pots aconseguir el que vols, a l'últim moment ho perds i et quedes absolutament sense res. Per tant, és un mite que ens fa reflexionar sobre el dolor de la pèrdua. També ens fa pensar sobre aconseguir allò que aparentment és impossible i, a més, és una clara mostra que mitjançant l'art, mitjançant la música, es pot aconseguir allò que pensem que és impossible i que no aconseguiríem de cap manera mitjançant la trista força bruta, sinó que amb la lira, amb la música, amb l'art, podem arribar a racons de l'infern o a racons de l'ànima de les persones que de cap altra manera seria possible atènyer. I per totes aquestes raons i totes aquestes lectures i interpretacions que se'n poden fer, és un mite que ha anat tenint una continuïtat molt gran. Bé, de fet, Virgili i Ovidi van ser els clàssics que el van fer conèixer més i que van crear aquesta espècie de fonaments que després van permetre que el mite fos tan famós i que autors com Shakespeare, anys més tard, o el mateix Quevedo, l'utilitzessin de maneres molt diferents. Per exemple, Quevedo va fer un poema, que ara us deixaré aquí en la pantalla, tergiversant les paraules del mateix mite i tot fent una paròdia d'aquest amor romàntic i ideal que tenien Orfeu i Eurídice i fent una història diferent en què Orfeu s'alegra que Eurídice no pugui tornar amb ell i canviant les coses d'una manera molt enginyosa, que això Quevedo ja ho tenia. Perquè Quevedo el que volia transmetre era un elogi de l'estat de solter, de la llibertat que et permet no estar amb ningú, i per tant és una visió una mica còmica del mateix mite. També cal destacar que el mite d'Orfeu va afectar la filosofia platònica, que al seu torn va influenciar enormement el cristianisme, i per tant s'han trobat moltes semblances entre la figura de Crist i la figura d'Orfeu. En un primer lloc cal destacar que tant Orfeu com Crist poden controlar els animals i les plantes. Els dos personatges s'han d'enfrontar contínuament a dues tentacions diferents. Per una banda, Crist s'ha d'enfrontar al diable i, d'altra banda, Orfeu s'ha d'enfrontar a la tentació de no poder mirar la seva amada fins que no estigui fora del món dels morts. I, curiosament, els dos han d'anar al món dels morts per aconseguir el que volen. Déu, Crist, ha d'anar al món dels morts per salvar del pecat a les persones, a l'ésser humà en general, i en canvi Orfeu ha d'anar al món dels morts per anar a buscar la seva estimada, per anar a cercar-la en aquell indret tan fosc i tan llòbrec. No deixa de ser curiós que Déu, Crist, una de les figures més importants del món occidental, jo diria que és la més important, encara ara culturalment, s'hagi fonamentat en l'art, s'hagi fonamentat en la música, en un home que va ser capaç de, segons el mite, evidentment, baixar als inferns per salvar la seva estimada i convèncer els déus i els guardians del món dels morts mitjançant l'art, mitjançant la música, mitjançant aquesta gran capacitat que tenia de crear bellesa amb un instrument, amb la lira. En conclusió, és un mite que ens recorda que l'amor pot perviure fins i tot quan la mort es posa allà al mig, i també que hem de lluitar moltíssim per allò que volem aconseguir i que no ens podem relaxar fins que no ho tinguem a les nostres mans. És el refrany aquest que tenim en català que es diu «No diguis blat fins que no el tinguis al sac i ben lligat». Bàsicament seria això el que li va passar al pobre Orfeu amb la seva Eurídice, que quan tenia una cama ella dins del món dels morts es va girar. Si s'hagués esperat 2 o 3 segons més no hi hagués hagut cap problema. I també és una crítica a aquesta insistència, a aquesta desesperació i que a vegades ens hem de calmar una mica i no estar desesperats per les coses, deixar que la vida es cuini a foc lent. Com esteu comprovant, hi ha moltes lectures, moltes interpretacions i a més se'n poden extreure moltes lliçons d'aquestes històries tan antigues que fa molts més de 2.000 anys que van ser escrites i que roden per aquest món i s'han anat reutilitzant, s'han anat reciclant i tenen aquesta màgia. Per tant, lletraferits, espero que hàgiu après, que us hagi agradat aquest mite i que n'hàgiu extret la vostra pròpia lliçó. Ens veiem el proper dia i espero, com sempre, que estigueu molt, però que molt bé.